Vale, nois, he fet un fail. Su puta madre. He vist quan marxava l'altre tren, jo que estava tranquil, en plan, he picat el bitllet i tot, miro i veig que hi ha un puto tren a l'altra banda i dic, no me lo creo. I se m'ha de la meva puta cara. Molt bon dia. Bueno, nois, després d'unes quantes setmanes, avui sí que toca rutilla un altre cop sol. I res, tornem a estar a una comarca que ja he fet uns quants vídeos amb una tonteria, que és Osona. De fet, ara mateix acabo d'arribar d'un bus directe que és de Fabra i Puig a Centelles, que és on estem ara mateix, bueno, de fet. Aquí tenim l'estació de tren, que bueno, com la R3 està feta una merda, en plan, que està tallada per no sé quins punts, des de la Garriga no sé on, després a Fabra i Puig hi ha diferents busos, uns que van directes a Vic, altres que van directes a Centelles, altres que paren per Granollers i no sé què, un merder. Però bueno, hi ha un bus que va directament fins aquí i bueno, doncs l'aprofito per fer la ruta que volia fer avui. És un dels municipis que tenia més ganes de fer perquè fa moltíssim temps que el tinc apuntat. De fet, més o menys ve de la mateixa època que quan vaig anar a Tona, vale? Perquè anem al municipi veí i Tona ja fa bastant de temps que vaig anar. De fet, la meva foto perfil de moltes xarxes és des del castell de Tona, que és un lloc guapíssim, I res, del municipi que estem parlant és Seva. I no només visitarem Seva, sinó que també anirem al Brull, que són els dos nous municipis que farem avui. A part d'estar, doncs, ara mateix aquí a Centelles. El que passa és que aquí a Centelles ja vaig estar, igual que als Hostalets de Balenyà, que és el poble principal de Balenyà, doncs ja he estat d'aquests dos municipis. Llavors passaré, però no els conto perquè ja estic visitats. Però si no vaig malament, la ruta que vaig fer del Moianès la vam acabar aquí, a una de les esglésies que hi havia per aquí, que aquesta és l'església principal de Centelles, que aquests són els pobles que vaig fer amb el Bruga i el Guillem, i crec que va ser just aquí on vaig venir... Bueno, sí, ho confirmo, ara me'n recordo, que vam venir aquí a buscar el bus per tornar a acabar a Barcelona. Llavors, què passa amb els dos municipis que veurem avui? Primer, el Brull, que és el primer que veurem avui, és també ple Montseny, però Montseny d'Osona, vale? Per la part de dalt. I Seva, el que passa és que ha estat moltíssimes vegades al seu terme municipal, perquè per moltes rutes, com la de Tona que us he dit, o altres que he fet per la comarca, m'he baixat a l'estació de tren de Tona-Seva-Balanyà, que aquesta estació està a Sant Miquel de Balanyà, que és un petit poble que forma part del terme municipal, no de Balanyà, que és com diu el seu nom, sinó de Seva. O sigui, ja estem en un altre d'aquests lius entre noms i municipis, que bueno, no sé si molts podem entendre. Però bueno, la ruta serà més o menys d'uns 18 quilòmetres i el que passa a aquestes dates, estem a ple agost, doncs és la calor, que fa les rutes molt més dures del que haurien de ser. Però bueno, aquesta setmana ja m'anava bé fer una ruteta jo sol, tranquil·lament, a la meva bola, perquè ja hem fet setmanes amb amics i diferents tipus de rutes o sortides de concerts i a partir de la setmana que ve també es venen bastantes setmanes de show, o sigui que estigueu atents. Però bueno, ara ja estem sortint de Centelles, direcció Hostalets de Balenyà i a partir d'allà ens fotem per camins rurals per arribar al primer municipi nou d'avui. Bueno, tu, estem aproximant-nos ja a Balenyà per aquesta carretera, però el solaco que fot és terrible, Però bueno, jo ja venia mentalitzat avui a passar bona calor, Tot és mental, tot és mental. Hostalets de Balenyà, let's go! Hola. Bueno, hem pillat una mica d'esmorzar, perquè ara sí que ens fotrem cap al mig dels camins i a més el Brull és enano. Llavors dubto que hi hagi res per comprar, o sigui que pillo ara pel camí. Bueno, ara sí, comença l'aventura. Deixem la zona urbana, ens fotem cap al verd. I he de dir, mira, perquè m'agrada ser sincer, però els Hostalets de Balenyà no el recordava així, Ho he vist bastant deixat, Perquè vull dir, he anat a comprar això a les galetes al carrer Major i no era a les pintes de ser un carrer Major, la veritat. Però bueno, tampoc diré res més. Que no fa falta tampoc ficar-me en merders. Anem a caminar, va, callem una miqueta. Ja comencem amb el puto GPX dels collons. I com no, la ruta, mira què posa. Prohibido el paso. Me cago en la puta, tio. Bueno, crec que puc fer una mica, bueno, no que collons, bastanta més volta, però és que me vaig a mirar per on collons puc anar ara. En principi, si vaig per aquest camí, puc anar encaixant camins i arribo a una urbanització la qual encaixa amb el camí que hauria d'haver pillat. Jo no entenc això, tio, del merda aquest, o els cabrons aquests que tenen els terrenys. S'inventen els camins per tenir-los privats per ells, o l'aplicació aquesta, tio, a vegades falla, tio. Bueno, almenys, ara veuré com està el camí, perquè clar, no tinc ni puta idea, però no em vaig a ficar ara, però bueno, almenys maco és. No? Hem de mirar les coses positives. Que ara mateix estic aquí, al mig d'Osona, tot ple, perquè ara no es veuen, però allà hi ha un camí, allà hi ha un altre, per aquí vinc jo, aquí hi ha el camí un altre cop privat de la puta finca aquesta, i jo he d'anar per aquí, que a vegades desvien 3 camins, mare de Déu, tu, espero no perdre'm, Almenys aquí no és tapat, vale, amb els arbres, llavors tinc vista de l'espai on estic, però són com 300 camins diferents, i a més estic pillant un que he vist en el mapa sense jo tenir-lo planificat, o sigui que no sé quines seran les condicions. Veieu, aquí tenim el trident de camins. 1, 2 i 3. Hem d'anar per aquest, que... Bueno, és el que té la valla, però aquí no pots res privat, no? No em fotin, és que si no ja... Bueno, espero que no en surti ningú cos.
Bueno, de moment tot controlat. Vaig a una mica d'aigua, tio, perquè... Joder, nen, quina canya fot el sol. Bueno, tu, ens queda mig camí d'aquest, abans d'arribar a aquesta urbanització, i després crec que és més senzill. Vull dir, almenys... Bueno, més senzill no, estic enganyant. Vull dir que tornarem a pillar el camí que de veritat tenia jo pensat. Vinga. Zona urbana, tu. No sé ni quina urbanització és aquesta, Bueno, ja veig una senyora, ja mirem-la. M'ubico i descansem una mica i seguim la ruta. Doncs no sé el nom d'on estem, Crec que es diu Les Margarides, però no tinc ni idea si és de Balanyà, d'Aigua Freda, del Brull, no tinc ni idea. Doncs no és Les Margarides, és el Muntanyà, i forma part de Seva. Però és que Seva és molt raro, el terme municipal, Tenen com molts nuclis dispersats, a més, per llocs que semblen que no haurien de ser de Seva, sinó d'altres, perquè això està molt més a prop d'aquí de Balanyà. Ara toca una miqueta de carretera, però carretera tranquil·la, i encara em queda la meitat. O sigui, el doble del que acabo de fer per arribar al Brull. Crec que seran uns 5-6 quilòmetres. A partir d'allà ja tot va de baixada, O sigui, estem fent la part complicada ara. Joder, un altre puto cop, tio. És que crec que això és privat, tio. O sigui, allà està la casa. Aquí hi ha uns cartells. Zona de pastura i gossos, su puta madre. A veure, entenc que serà per anar cap allà i que per aquí sigui bunar, Perquè si està això vallat, pues això d'anar per camins rurals. Em fot molta més por, tio, que anar per la mina, tio. Bueno, per la mina potser m'he emocionat, però que per barris de la ciutat, tio. A veure, sembla clarament un camí per anar a caminar, Vull dir que no privat, perquè està tot vallat pels voltants, vull dir, per si acas anem ràpid, però crec que no estic fent res raro. Bueno, abans ho dic, i una altra valla, tio. Bueno, d'aquestes pels gossos i això. No sé, cada vegada estic més a prop de la casa aquesta. A veure, segueix estant vallat per la banda de la casa que està allà dalt. No fa pinta que estigui fent malament encara. O sigui, clar, com cada vegada hi ha valles i, bueno, és el que he explicat abans al principi del vídeo. Aquí fan el que volen amb els camins i sembla que a qualsevol lloc et puguin venir amb una escopeta, tio. Vale, i ara entenc que sortim. Hòstia, no ho veureu, perquè estic bastant lluny. Però mireu, aquí sí que estan totes les vaques de ramaderia per on estàvem anant, i allà, en blauet, crec que ho pilla la càmera, hi ha un estany gegant. Hòstia, doncs aquesta és la zona que us estic dient, que tot el rato estava traspassant. Hòstia, m'agradaria veure-ho de prop, però bueno, hi ha un estany molt gran, grandet, i és privat per aquests. Hòstia, ara els meus pares estan al bar Sevilla de Benicarló, on vam anar a menjar l'altre dia quan vam anar a fer la ruta, el concert de Martín Garrix a València, i es veu que la meva mare havia dit a un dels cambrers que havíem anat fa un parell de setmanes a menjar i que havíem gravat un vídeo i ensenyat el reel i tot. I era el mateix cambrer que ens va atendre nosaltres i se'n recordava. Clar, quina gràcia, tu. A veure si el tio ens segueix, clar, un subscriptor valencià. Jo de mentre segueixo aquí obrint valles i tancant valles al mig del no-res d'Osona, tio. Però és que jo no sé si estic a un camí privat, públic, tancat a una valla, obrint valles... No sé on estic, la veritat, això és un puto treball. Jo vaig tirar endavant i lo que surja. I amb la tonteria, cada vegada estem més alts, No estem fent cap muntanya alta ni res, però a poc es va notant el desnivell i s'afegeix sobretot amb la calor, clar. Però mireu, ara ja hem fet aquesta pujadeta i així portem una estona que a poc va pujant. Mireu, aquí tenim una masia al mig del no-res. Anda, que per arribar aquí amb el cotxe tela, tio. I ara cap a baix. Crec que allò d'allà al davant, crec que tot allò és el Montseny, crec. Sí, hauria de ser-ho. Mira't ara. Tenim just el Brull a davant. No sé si aquella... Bueno, no, amb la càmera no sé si es veurà. Aquella torre que hi ha allà és el Brull o no. Almenys per la direcció hauria de ser-ho. Però bueno, cap allà tenim doncs, això, el Brull, Viladrau i tot això. Bueno, em vaig a posar una miqueta de musiqueta per fer aquests últims quilòmetres abans d'arribar al Brull. I avui m'estic posant la playlist d'Afrojack, ¿vale? Per als que us agradi l'electrònica. Avui he volgut canviar una miqueta i posar-me alguns clàssics de Don Afrojack. Hòstia, i aquí davant... Això és una pista... Bueno, un camp de golf. Des de quan a Osona juguen aquí al golf? Però sí, aquí al mig de la muntanya, camp de golf, tu. Bueno, seguim pujant, tu. És que el punt més alt de tota la ruta és el poble del Brull. Llavors està sent bastant matada, aquests quilòmetres. Porto tot completament sol, doncs tota la ruta. No hi ha ningú ésser humà, tio, per tots aquests camins. Al mig de la nada, tu. No hi ha absolutament res a no sé quants quilòmetres. Viure així és bèstia, Mireu, nois. Parc natural del Montseny. Estem dins.
Que per cert, aquesta finca que us acabo de gravar està totalment oberta, o sigui, la casa està tancada, però tenia la piscina allà a l'aire lliure. Vull dir que aquí si és un rata, es pot tirar a la piscina sense cap problema, I aquí teniu més cases. Ara estem molt a prop del Brull, nois. No sé si és perquè he vist el cartell, però es nota un huevo el canvi de natura entre on estàvem i ara a l'entrada del parc del Montseny. Nois i noies, 1000 quilòmetres després, benvinguts al Brull. Hòstia, mira què tinc darrere. Un mini segalers, justament ara. Aquest bus deu passar cada 1000 hores. Bueno, nois, amb aquestes vistaques des del Castell del Brull, ja podem dir que el Brull, municipi número 343 de la col·lecció. Bueno, descansem una miqueta aquí a l'ombra per la recta final, que no estem gaire lluny, de Seva. I després de Seva hem d'anar a Sant Miquel de Balanyà a pillar el tren de tornada. Mireu amb la calor que fot. Mira com se m'ha estacat la motxilla, tia. Amb tota la sal de suor. Jo segueixo aquí descansant, mirant una miqueta algun reel, una mica de dopamina, una miqueta, no? Ja que estic aquí mitja natura durant hores, això m'ha mirat alguna cosa. Tinc aquí una mosca. Bueno, ara en breus ja sí que m'aniria cap a Seva, Bueno, nois, ens despedim del Brull i ara amb aquestes calors és important fer paradetes més llargues del normal, Perquè jo sempre vaig molt a saco i sense parar gaire, però s'ha d'anar a fer parons perquè si no hi ha un moment que comença a marejar-te i xunguillo. Ara sí, tornem en caminets cap al poble que era veritat em feia il·lusió, que aquest és molt guapo, però aquest el vaig descobrir bastant més tard, però la Seva sí que em fa molta gràcia. Veieu? I ara que tornem a sortir del Brull, o sigui, estem un altre cop baixant, mireu, la terra torna a ser més vermellosa que per la zona d'allà. No sé si m'ho estic inventant, però jo crec que té algun sentit, Uau! Mireu aquest lloc que m'he trobat aquí, al mig de la ruta, al pantà de la Casa Nova. De cop i volta, o sigui, no hi ha cap riu gran ni res, de cop i volta, aquest pedaç de pantà aquí, no és que sigui gegant, però, hòstia, petit tampoc és, Seguim el camí cap a Seva. I rotonda peculiar la que estem ara mateix, perquè tenim aquí, bueno, primer la rotonda, aquí al mig del no-res, i tenim cartellet de Seva, que també és Montseny, no sabia, pensar que només era l'altre poble, que és d'on venim abans, clar. Tenim aquí el Brull, o sigui, tenim cartellet, el Brull, Seva i l'Estanyol, no l'Estanyol de Covarsí, sinó és una urbanització. L'Estanyol de Covarsí ens queda una miqueta més lluny. I allà davant, aquell és el paisatge que jo reconec perfectament com a Osona. Totes aquelles muntanyes més grises. És la imatge que si tu me la poses davant, jo sé perfectament que allò és Osona. Això és més complicat perquè ara sí que estem territori més Montseny. Llavors, clar, pot ser més comarques. Però bueno, allò sí que és Osona. Nois i noies, South Osona completat. Benvinguts a Seva. Senyors, aigua de Seva. Espero que no faci sabor a Seva. A veure què tal, nens. A veure, el que em faré serà refrescar-me, això segur que ho farà. Però, primer punt negatiu, està molt espumosa, o sigui, surt super espumosa, cosa que llavors no és agradable per beure. I a més, no sé, tampoc era massa especial l'aigua. Li posaré un 609, però estic gravant això ja a un altre lloc, vale? Estic al centre de la Seva. Aquí he vist una altra font més èpica. Segona oportunitat. A més, està en tot el sol i està més fresca. Pinta millor aquesta. Vale, clarament millor, No és res excel·lent. Hi ha hagut aigües molt millors aquí al Montseny, però jo li posaré 7,68. Ja que per allà està bé. I ara sí, Seva, municipi número 344 de la col·lecció. Escolta, molt guapo, Seva. És veritat que el nucli antic és molt petitó,
perquè, o sigui, és més gran el poble, però bueno, són tot més cases de noves, però el nucli és preciós, m'agrada moltíssim. És super tranquil, té de gent, molt bé, m'ha agradat molt, Seba? I ara em falta, doncs, res, ara recte cap a... La meva ruta anava per un camí més llarg per no anar per carretera. L'únic que estic ja una miqueta fent els collons de caminar sota el sol i prefereixo anar per la carretera, on va per culo, i fer-ho més curt. Per això, ara ens anem a Sant Miquel de Balanyà, que és on està l'estació de Rodalies. No sé si... Crec que hauré d'anar amb tren fins a la Garriga i a la Garriga pillar un bus a Barcelona, per la merda aquesta de l'R3. Que aquest poble també forma part de Seva, que us gravaré 2 vídeos, perquè són cases, no té ninguna gràcia, però sí que hi ha una església, que suposo que la gravaré també pel mini-reel aquest que faig jo de cada poble. I res, molt bé, molt bones sensacions. I entrem a l'últim poble, nois, Sant Miquel de Balanyà. Bueno, com anem perfectes per pillar el tren, passo d'anar a l'església que està a l'altra banda i de córrer. O sigui que ara sí que és només atrapessar això fins a arribar a l'estació i passa el tren que acaba a la Garriga, vale, nois? I allà a la Garriga se suposa que ha d'haver-hi un bus cap a Barcelona. Bueno, nois, que el tren passa en 3 minuts. Ja estem aquí a l'estació de Balanyà, Tona Seva. Hòstia, està aquí el tren, nen. Me'n vaig. Vale, nois, he fet un fail. Su puta madre. O sigui, perquè em posava que encara em faltaven 2 minuts. He vist un tren. He mirat i el tren era el que anava cap a Puigcerdà. És a dir, direcció contrària on vaig jo. I llavors m'he tranquil·litzat i el que no m'he enterat és que mentre estava el tren aquest, que s'ha quedat mitja hora aquí, a l'altra via estava el tren que anava a la Garriga i estava tot completament amagat. He vist quan marxava l'altre tren, jo que estava tranquil, en plan, he picat el bitllet i tot, miro i veig que hi ha un puto tren a l'altra banda i dic, no me lo creo. I se m'ha de la meva puta cara. Però bueno, ara he mirat al Ferroviària i en 3 minuts passa aquí el mateix bus, si és el bus aquest substitutori, que et deixa a la Garriga. Hi ha hagut un xavalín que m'ha mirat i m'ha dit que hi vas a córrer aquest tren? I doncs, bueno, estava mirant si aquest tren o el bus, però ara ja només bus. I m'ha dit que tranqui, en plan que ara passa aquí, només pregunti què va a la Garriga i ja està. Bueno, escolta, havíem d'acabar amb algun fail. Bueno, tu, fem resum. Al final han sigut més de 20 quilòmetres de ruta. Hem acabat aquí, al punt de parada de bus, i res. Hem arribat al final, nois. Espero que us hagi agradat aquesta rutilla. Ens veiem la setmana que ve, com sempre. Vinga, adeu. Estic aquí, a la Garriga. M'estic buscant un xino, que el pobre, en plan, anava al mateix bus que jo, es veu, i el conductor del bus m'ha dit que li digui jo com anar a Barcelona, perquè està la R3 tallada. I pensava que el bus, el que s'ha d'agafar ara per anar cap a Barcelona, es pillava a l'estació, i no es pilla a l'estació, està a l'altra banda de la puta estació. I estic intentant buscar el xino aquest per dir-li que no, que vingui cap on estava jo. Joder, ja estic al puto centre de la Garriga i no l'he vist, tio. El karma m'ho pagarà, tio. O sigui, m'estic pagetejant al puto poble per intentar dir-li que no era allà. Tio, no sé què fer. És que no anant fins a l'estació, al final no arribaré jo al puto bus, tio. Tio, és que no ho entenc, el cabron on s'ha anat, tio, com ha anat tan ràpid? Tio, ha sortit un minut abans que jo. És que hi ha un tren allà i doncs el tio se'n va a Vic. Estic veient ara a l'estació. Tio, el karma m'ho ha de tenir en compte, no? Això que estic intentant fer el bé. Bueno, no, és retirada, tio. Pobre xinito, tio. És que no sabia literalment ni papa ni d'anglès, tio. O sigui, m'anava amb el traductor de Google en xino perquè li parlés allà. Bueno, a veure, no ens posem tampoc de molt nerviosos, que a l'estació li diran que ja no es va, que s'ha d'anar a la carretera. La qüestió és, com coincidim un altre cop allà a la carretera, quan trigui una katana i un mati... Bueno, almenys ja he fet turisme pel centre de la Garriga. Xavales. He parlat amb ell. Ha arribat el... Sort, perquè falten 5 minuts. Ha arribat el xinito. He anat corrents i li he demanat perdó i li he posat li he dit que em posés l'àudio i li he posat que perdó tu, que no soc d'aquí tampoc, i pensava que el bus, com no va el tren, pensava que el bus es pillava igualment allà a l'estació i es pillava aquí. I s'ha rigut i m'ha fet que no cap problema, no sé què. Però la mare que em va parir. Bueno, solucionat, karma bo.